Moción del PSOE número 2021. Se presentó el 2 de marzo y el expediente es el 1246. ¿Tienes que comentar algo o directamente? En el expediente obra la moción, el texto. No. Muy bien. Pues muchas gracias. Puedo leer los acuerdos o si quiere leerlo el proponente o no lo sé. Sí, la defenderé yo la moción. Sí, lo leeremos nosotros, Vicente. Gracias. Juan Bulga. Sí, bueno, bon dia a tots i a totes. Com ha dit el senyor secretari, han tingut tots ocasió de veure en temps i forma la proposta de resolució, la moció. Esta moció, abans de passar a llegir-la o a extractar-la, la vàrem fer un poc també al veure que molts pobles estaven aprovant normatives en aquest sentit, normatives similars o modificacions de les normatives similars a la que avui proposem des del PSPV-PSOE. També la vàrem fer un poc en la línia de l'adhesió de Massanassa al pacte de les alcaldies pel clima i contra el canvi climàtic, que no sé si recordeu, vàrem celebrar el passat novembre de 2019, ja va camí de 2 anys, un acte en l'Auditori Municipal en el que es varen comprometre d'alguna manera a impulsar medides des de l'àmbit municipal precisament per això, per a combatre el canvi climàtic. Entonces, esta moció el que fa és combinar d'alguna manera aquests incentius fiscals en un intent de promoció de les energies renovables, en aquest cas de l'energia solar fotovoltaica. Si vos pareix, passe a llegir la moció que du per títol Moció del grup PSPV-PSOE per a la bonificació dels impostos IBI, ICIO i IAE per la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques. Diu a l'exposició de motius que un dels reptes als que ens enfrontem com a societat és el canvi climàtic. Les generacions futures i també moltes de les que ja estan presents a dia d'avui a tot el planeta patiran les conseqüències del canvi climàtic accelerat que hem provocat des de finals del segle XIX els éssers humans. El canvi climàtic, conseqüència directa de l'augment de les temperatures i el desequilibri generat en els ecosistemes i el clima, té una de les seues principals causes en les emissions de gas CO2. En aquest context, cal destacar que al conjunt d'Espanya la producció d'energia elèctrica és responsable del voltant del 13,5% de les emissions d'aquest gas. És precisament per això que els ajuntaments i totes les institucions públiques han de prendre un paper de lideratge i facilitadors del canvi, especialment pel que fa a la introducció de canvis que ajuden a mitigar i reduir l'emissió de gasos contaminants i d'efecte hivernacle. Un bon exemple d'aliat contra el canvi climàtic és l'energia elèctrica fotovoltaica, de la que parlem avui ací, la principal aplicació de l'energia solar i que és considerada també una de les principals fonts d'energia renovable. En aquest sentit, des del PSPV-PSOE Massanassa considerem absolutament necessari que l'Ajuntament de Massanassa contribuïsca al desenvolupament d'esta energia al nostre poble mitjançant la introducció d'incentius fiscals en els impostos municipals de l'IBI, de l'impost d'activitats econòmiques i de l'impost de construcció, durant un període de temps ampli. Així cada ajuntament decideix un poc el període en què aplica aquestes bonificacions, que ara, si us pareix, podem parlar. I per tot això, des del grup municipal socialista, considerem necessari continuar avançant en la sostenibilitat del nostre poble i dotar de contingut real el pacte que els comentava, de les alcaldies contra el canvi climàtic. Per això proposem els següents acords. Primer, modificar l'ordenança fiscal sobre l'impost de béns immobles, l'impost de l'IBI, per introduir una nova bonificació en el seu article 5è que rebaixa l'impost en un 50% durant 5 anys a tots aquells immobles d'ús residencial que instal·len plaques d'energia solar fotovoltaica, sempre quan aquesta instal·lació no sigui obligatòria per llei. En cas que la construcció es dugui a terme de forma compartida en un conjunt d'habitatges, està pensant en comunitats de veïns, en règim de propietat horitzontal, aquesta deducció proposem que s'aplique a cada un dels immobles sempre quan la producció d'energia representi almenys el 30% del consum de cada un d'aquests habitatges de la comunitat. Com a punt segon, proposem també la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost de construcció, instal·lacions i obres per introduir una nova bonificació, que en aquest cas seria del 90%, està també en sintonia en els pobles del voltant. I com a punt tercer, proposem la modificació de l'ordenança fiscal de l'impost d'activitats econòmiques, que sabeu que el paguen determinades empreses que passen d'un cert nivell d'ingressos anuals, per incloure en aquest cas una bonificació de l'impost del 50% durant 5 anys. El punt quart, òbviament, parla de recabar els informes tècnics que siguin necessaris per a la modificació de les ordenances de l'IBI, de l'ICIO i de l'IAE. Al fi i al cap, aquesta moció
pues, bueno, pensem que el que fa és situar-nos al mateix nivell que els pobles veïns, com per exemple Catarroja o Paiporta, que tenen ja bonificacions en aquests tres impostos molt similars, si no m'equivoco, en el cas de Catarroja, i de pobles com per exemple o ciutats, com és el cas de València, Sedaví, Quart de Poblet, Alaquàs, Torrent, Xirivella, etc. No? Al final, pues, bueno, el que s'intenta és d'alguna manera promocionar que els particulars i les empreses facin un desembols econòmic important en la instal·lació de plaques solars i que l'Ajuntament es facilite aquesta instal·lació o que els faci un poc més atractiva aquest desembols econòmic per a fer aquestes instal·lacions a través de bonificacions en els impostos que recapta l'Ajuntament de Massanassa. Jo crec que és un anhel que compartim tots els partits, fent un busseig per internet, els tres partits que estem així representats en diferents ajuntaments, quan no un ho ha presentat un altre, i crec que la podrem aprovar tots. Gràcies. Paco, tens el micro apagat. Com sempre està en marxa, no m'he donat compte. Bueno, bé, vos diria que, des de luego, que sí que podem aprovar això. És més, nosaltres estem ja treballant en esta qüestió i, a més, estem treballant, ho he buscat ara, perquè, vos heu llit, n'hi ha una providència d'alcaldia, això no té res a veure, perquè la puguem aprovar en alguna modificació que vos vaig a proposar, si vos pareix bé, que crec que també vos pareixerà bé. Entonces, sí que es de veres que el día, vos leéis, providencia de alcaldía, siendo intención de esta alcaldía la promoción del uso de energía de carácter renovable en el municipio, por la presente se interesa del área de gestión de ingresos y tesorería, el estudio y formulación, en su caso, de una modificación de la normativa municipal reguladora del impuesto de bienes inmuebles que bonifique el uso de las citadas energías, con especial incidencia en el aprovechamiento de la energía solar. A partir d'ahí n'hi ha documents interns de treball. Això se firma el dia 11 de març de 2020. 11 de març de 2020. Vull dir, estem, anava a dir un any treballant en això. No hem pogut treballar un any en això perquè total ha hagut una pandèmia per al mig, que ja se podeu imaginar i sabeu la que ens ha portat. Però sí que és de veres que alguna cosa ja hem adelantat. I en aquest moment estem mirant si al final seria via subvenció o via modificació en l'ordenança. És a dir, l'IBI és algo en un ajuntament importantíssim i, a més, per això requereix d'un estudi econòmic. És molt important perquè al final poques fonts d'ingressos n'hi ha en un ajuntament i una molt important és, com vos dic, l'IBI. Per això hi ha que anar molt en cuidado en això. No obstant, nosaltres fa un any posarem en marxa ja l'estudi per fer això. Parle de subvenció perquè al final inclús pense perquè realment volem que s'utilitzi aquest tipus d'energia. Potser inclús és més efectiu, que altres municipis també ho estan fent així, en una subvenció directa. És a dir, una subvenció directa que controle perfectament de quant estem parlant, de què val aquesta inversió i de l'Ajuntament, en aquest cas, fins on li dona aquesta ajuda. Que en tot cas podríem posar-li 3.000 euros o el que fora i en tot cas fins al 50% de lo que la inversió seria. En aquest moment estem recaptant també tota la informació de què val més o menys això. Està també mirant-se si és per ús privat o si és per vendre. Doncs o no, perquè n'hi ha instal·lacions per ahí que se posen i són per vendre. És un negoci. I n'hi ha altres que són les que crec jo que perseguim o que volem, que són que l'usuari, que les persones, diguem, veïns normals, agarren i en el seu domicili se posen aquest tipus d'instal·lacions perquè són, com vostè acaba de dir, en el sentit de la moció, per millora, des d'un punt de vista mediambiental. Entonces, jo ahí el que veig és que no podem votar-la a favor si no canviem alguna cosa, i us vaig a suggerir, que crec que estareu dispostos. Aquí on fica en els acords, que és l'important,
on fica que anem a fer un 50% de deducció de l'IBI per no sé quants anys, això no ho podem votar fins que no estiga un estudi fet. Jo ahir el que proposaria dir és, com anem a seguir treballant i m'alegra que estiguem tots d'acord, doncs bueno, podríem dir que manifestar el compromiso de continuar estudiando, porque está estudiando ya por el ayuntamiento, la moción o subvención, lo que més convinga al final i que d'alguna forma més agarre i faci el tema que la gent vulgui fer-lo, no? Perquè és el que ens interessa. En el moment poder canviar això, podríem inclús votar-lo a favor encara que ja estem treballant una minella. Perquè retirar-la i portar-la tots com més institucional i que la duguem tots els grups, no sé si voldreu. No ho sé, però bueno, desde luego nosaltres estem treballant ja un any en això. Ara, que espere que el Covid ens deixi treballar un poc més en altres coses que no siga Covid, pues avançarem més a pressa. En tot cas, la meva idea era que com en l'any passat ja no se pugui acabar, perquè els impostos se modifiquen en novembre per poder-los acabar, pues apareix la idea també de la subvenció. Una, perquè la subvenció jo puc començar a treballar i puc començar a veure què se dona i cada any se convoca i les ajudes directes, que és el que més li va a petir a la gent i el que més va a estimular a la gent. Perquè el que se va gastar potser 8.000 euros o 5 o 6.000 euros o els que li costen o 9.000 euros en el seu domicili, pues sap que en l'Ajuntament de Massanassa li va donar 3.000. I entonces agarra, aporta les factures o aporta tot i té 3.000 euros ja directament. I nosaltres no estem tocant l'IBI, que això n'hi ha d'anar un poquet en cuidar. Així no també n'hi ha molts pobles que ho estan fent. És millor, tipus una subvenció directa. En tot cas, si pogueren canviar això, perquè dur-la tots junts no sé si voldreu. Fran? Yo, si le pareix bé al señor alcalde, preferiría que també es manifestara el resto, bueno, en este caso el portavoz de Ciudadanos, para después poder contestar a tots, si li pareix bé. Me pareix perfecte. Nosaltres proposaríem, en tot cas, encara que estiguem un any treballant ja en això, si la podem dur tots junts, estupendo. I si no, per almenys, per poder-la votar a favor, simplement modificar el continuar y no aprobar, sino continuar estudiando el tema, ¿no? Y después que vuelve también a abrir la posibilidad de que fuera también una subvención directa. ¿Vale? Jorge. Sí, vamos a ver. Como bien ha dicho ya Paco, pues eso ya se lleva un poco tiempo dándole vueltas a cuál es la mejor forma. Tocar tema de IBIs y demás, pues puede ser un poco complicado. También cuando tenemos que ser, o sea, yo entiendo por una parte la función de la oposición a la hora de pedir por menos impuestos y que se haga esto, que se haga lo otro y tal, pero sí es cierto que para hacer cosas o para todo lo que este ayuntamiento da en ayudas y subvenciones y eso, pues el dinero no crece de los árboles, hay que ingresarlo de algún sitio. Sí es cierto que muchas veces miramos a los pueblos de alrededor con lo que están haciendo que nos gustan y luego comento yo con esos pueblos y la oposición de allí nos pone a nosotros como ejemplo de lo que aquí se hace. Sí que comparto totalmente que hay que ir yendo hacia un método más sostenible de energía y demás. Estoy totalmente a favor, que hay que encontrar la forma de beneficiar y bonificar a todas esas personas que van en ese tránsito que en un momento dado va a ser obligado, igual que pues, ya de algunos años desaparecerán los motores diésel y demás y todo eso, iremos cada vez más a lo eléctrico, pero me sucede lo mismo, el aprobar de forma tajante esta cantidad de aquí, esta cantidad de allá, a mí por lo menos me supera el poder hacer una valoración. Yo quizá, muchas veces lo he comentado así con Paco, siempre he sido más partidario. Él es más de dar esas ayudas directas, que también estoy a favor, y yo, por ejemplo, pues a lo mejor el facilitar que quien tenga que poner esas placas, pues a la hora de las licencias de obra y demás, pues
o ver una serie de excepciones o bien esas ayudas directas, como bien dice Paco. Sí que estoy a favor totalmente en el fondo de la moción, que es como bien se dice, el fomentar, incentivar y premiar a quienes opten por implantar este tipo de energía. Discrepo si es la forma más acertada literalmente como lo dice la moción. Por lo que sí que estoy a favor de ver o bien que se consensúe de alguna forma o bien de que se modifique o se tengan los informes oportunos para poder aprobar esa moción. En fin, eso ya lo dejo un poco a manos del partido oponente. Y como bien digo, a favor en el fondo, pero tal cual está, no la puedo aprobar. Fran. Bueno, començant, la moció, senyor alcalde, no la podem retirar, això és obvi, perquè de la mateixa manera que ja passà en l'última moció o la penúltima moció que presentarem, hem tingut des del 2 de març, com vostè deia, molts dies per a raonar aquestes modificacions o per a que vostè ens comunicara aquest treball que diu que s'estava fent des de març de l'any passat. S'hem reunit, hem parlat per telèfon, hem tingut comissions. Entonces, clar, vindre ara al ple i dir que la retirem i que la presentem tots junts, a mi no me pareix bé. Esta és una moció que des de l'oposició hem treballat, no només entre el nostre grup, sinó que hi ha un treball darrere de contactar amb altres ajuntaments, en temes en personal expert en enginyeria, ambientòlegs i persones que al final estan vinculades al món de les energies renovables. Entonces, clar, entendrà vostè que no la podem retirar. A banda, també me comenta vostè, senyor Comes, que, clar, que des de l'any 2020, en març, s'està pensant en una possible rebaixa o una possible subvenció de l'IBI. Però és que, clar, aquesta moció parla de 3 impostos. Parla de l'IBI, parla de l'IAE i parla de l'ICIO. Clar, a mi em sorprèn un poc, i perdonen que somriga, que vostès que representen a 2 partits de tall liberal, si no tinc mal entès, aposten per la subvenció i no per l'incentiu fiscal. Ja sé que fer paral·lelismes en altres ajuntaments potser no és sempre el més adequat, però l'Ajuntament de València o l'Ajuntament de Catarroja, que jo crec que són potser 2 ajuntaments que poden ser un poc insígnia en aquesta cosa, al final aprovaren això per majoria i allí, per exemple, el Partit Popular es va abstindre dient que la rebaixa en l'IBI li pareixia massa tímida, que volia més rebaixa en l'IBI. Entonces, clar, retirar la moció o dir que continuarem estudiant és com no dir res. Entonces, això, senyor alcalde, ja li dic que per la nostra part no. ¿Vale? Sobre lo que comenta el senyor Román, portaveu de Ciudadanos, que està d'acord en el fons de la proposta i que està d'acord a lo millor un poc en la subvenció, però també en aquest incentiu fiscal, jo crec, senyor Román, que sí que podem arribar a un acord perquè entenc el que vostè me diu de que a lo millor no és massa adequat fixar ja avui així un percentatge. Entonces jo, si li pareix bé, senyor Román, el que li proposaria és que deixem obert aquest percentatge, si li pareix bé, i que quedem a expenses de l'informe que ens puguem fer els tècnics, perquè sí que és de veres que cada municipi aplica un percentatge i també una duració en el temps d'aquestes bonificacions. Paiporta crec que parla de 3 anys, Catarroja parla de 5, Sedaví, per exemple, té el percentatge del 10. Ahí podem jugar, i jo crec que sí que podríem arribar a un acord en el que comenta el senyor portaveu de Ciutadans. Clar, al final, en fa 4 o 5 punts en este mateix ple hem dit, bueno, es que el Ayuntamiento de Massanassa tiene superávit porque tiene una muy buena gestión. Bueno, pues que se note. Vull dir, si podem aplicar un bon percentatge de reducció per a una cosa que al final el que fa és revertir en una millora ambiental i en una millora per a les butxaques d'aquestes persones, per què no ho anem a fer? Al final, si vivim a base de subvencions i continuem acumulant superàvit i hi ha una cosa que podem ser ambiciosos, que podem ser referència en la comarca i que podem marcar un punt per a altres municipis, anem a fer-ho, siguem valents.
per resumir, si li pareix bé al portaveu de Ciutadans, el nostre grup estaria d'acord en deixar oberta l'horquilla del percentatge a rebaixar, inclús també, si ho estima oportú, podem deixar oberta l'horquilla dels anys a aplicar aquestes bonificacions, si a ell li pareix bé, a canvi de que ens vote a favor la moció, perquè, clar, el nostre objectiu és que se n'anem buida així en el compromís del ple de que s'apliquen bonificacions en els impostos. Si després se vol fer algun tipus d'ajuda a les energies renovables, perfecte, però els antecedents que tenim d'aquest equip de govern és que les últimes calderes que s'han instal·lat són de gasoil, per exemple, en el poliesportiu, no? Entonces, si li pareix bé al portaveu de Ciutadans, acceptem el que ens diu de deixar oberta aquesta horquilla, inclús ja no només en el percentatge, sinó també en el temps. I jo crec que parlem de 3 impostos, no només d'un impost, senyor alcalde, i si a vostès li pareix bé o algun regidor del Partit Popular apel·le a la consciència ambiental del regidor de Medi Ambient votar-la a favor, se'n podem anar avui en una moció aprovada que al final redunde en una millora i que, a més, ens situaria a l'avantguàrdia de la comarca, si a vostès es pareix bé. Gràcies. A veure, no li estranya a vostè tant que per estar en un partit o un altre penses aixina o penses més aixana, i més vostè que també això té alguna experiència, no?, d'haver passat per algun altre partit. Claro que se pot, a lo millor, encara que milites en un partit, pensar justament en l'altre. Per suport que sí. Així el que passa és que, al final, el que no podem és, per una, dir que anem a tocar aquests impostos sense un estudi previ que s'està fent. No podem comprometre-se així, així diguem, anem a baixar l'IAE, anem a ficar un 50% de bonificació i anem a fer tal. Això no se pot fer, primer s'ha d'estudiar. Jo estava mirant fa un moment l'ordenança de Barcelona, fixi vostè, Barcelona capital. ¿Y qué día al respecto de Barcelona capital? Pues està fent un máximo de 300 euros durante 3 años. Claro, això és un poquet un brindis al sol. Jo me'n vaig més, claro que me'n vaig més a una ajuda directa, perquè aquest ajuntament ho pot fer. I una ajuda que realment incentive de veres a aquesta persona a que faci el canvi i que se posi aquest tipus d'energia, perquè és bo pel mig ambient. Per això jo vull estimular-ho més. Per això estem encara estudiant-ho. I per això, clar, no li dona risa. Home, un any en el que total que han fet una pandèmia, no?, que encara no s'ha acabat. Però sí que ha sigut, la veritat, per dedicar-li no el 100%, el 110% a això. Així ni tots han anat fent moltes més coses. Però algunes se mos han atrasat un poc. Jo també vull decidir un compromís perquè ja estem treballant-ho, de, al final, incentivar a les persones que volen utilitzar aquest tipus d'energia. Però no podem aprovar que anem a fer alguna cosa sense un estudi. Haurem d'aprovar aquesta voluntat, per això jo li diria, canvien vostès simplement això. Anem a veure com incentivem i de quina forma a les persones que fallen això. Via una modificació de les ordenances o via donar-ho en una subvenció, però anem a fer-ho bé. Per tant, jo si poguérem canviar això, estaríem d'acord en votar-ho a favor. Fija, ja entenc jo que no la vulgueu retirar encara que sigui alguna que estem treballant ja. Bueno, va, doncs tingueu-la vosaltres com acabeu presentar la moció i tot això, però sapigueu que estem treballant ja en aquest tema. És que és així, o que us diga. Jo passe per això, dic, bueno, va, encara que estem treballant ja en aquest tema, el PSOE vol que se faci i fa una moció i li l'aprovem, se sumem tots i me pareix fenomenal i perfecte, però fem-ho dins de la legalitat. No podem ara nosaltres agarrar i dir toqui això, això i això, si no n'hi ha un estudi. No ho podem fer. Podem mostrar la voluntat de, al final, estudiar-ho per fer-ho efectiu aquest any. I si adellantem perquè és una ajuda directa, doncs millor. I si al final una persona que se va fer i se va posar en aquest gasto sap que va a tindre 3.000 euros, per exemple, sap que va a tindre-los. El que tampoc podem fer és dir-li a la gent, poses vostè una plaqueta aixina de xicoteta que ja té 5 anys de bonificació del 50% de l'IBI. Vostè estarà d'acord amb això, que nosaltres tinguem, gràcies a una bona gestió, uns remanents de tesoreria que siguin positius, que al final valen per prestar uns altres servicis importantíssims, com s'estan prestant ara en aquests moments tan complicats.
M'entén? No podem agarrar, tenim que agarrar i mirar això molt bé. Jo vull subvencionar a la persona que utilitza l'energia esta? Pues claro que sí, en això anem a estar tots d'acord i ho estem ja preparant i treballant perquè se pugui fer, però tindrà que dir-nos, mire, jo me vaig a gastar 10.000 euros i d'eres vaig a tal. O tindrem que separar a lo millor una nave de 4.000 metres que fica tot el techo i va guanyar diners. Tindrem que també contemplar-ho. O agarrem i llevem la meitat de l'IAE per 5 anys. Doncs a lo millor podem, o a lo millor ho podem llevar tot, no ho sé, però ho tindrem que estudiar. O no ho tindrem que estudiar. O anem a eixir d'ací i ja diguem el 50%. Sap? Per tant, a lo millor és millor i a vostè al final li agrada més que sigui una ajuda directa, com estic tratant d'explicar així ara. Ara que anem a tindre més temps de tot això parlar-ho, que va acabant-se la pandèmia i no ens ocupa tant, el compromís, des de luego, és que, fíjese vostè, si este any ja se poden convocar unes ajudes per això, que se facin ja. Barcelona, 300 euros a 3 anys són 900 euros. M'entén? Jo estic parlant, per les xifres que a mi me van donant, per el que costa una instal·lació d'aixes, jo ja estic parlant de 3.000 euros o del 50% de la inversió. Si uno se fica una plaqueta aixina de xicoteta, home, pues li donarem la meitat de lo que li ha costat, no? O si una fàbrica fa jo que sé què, pues tindrem que veure què ha fet. M'entén? O sigui, és que els ingressos que una administració té, pues n'hi ha que anar molt en cuidado i, a més, des de luego, tocar-los de una forma legal. Entonces, jo simplement dia de canviar això i en això ja ho aprovem. Crec que no és ninguna... Crec que no m'estic posant en plan... No, que això jo ja ho estic fent i retiren-la. Entenen o no? Podrien canviar això? Volen que ho pensem 2 minuts? És que, senyor alcalde, si canviem això, la moció se desvirtua totalment. Vostè se n'ha anat a Barcelona, que és un lloc que està molt lluny, però jo crec que l'Ajuntament de Barcelona, tristament per als ciutadans de Barcelona, no disfruta de la bonança econòmica de la que disfruta l'Ajuntament de Massanassa, gràcies a la bona gestió, gràcies a gastar d'altres institucions, per lo que siga. Però, clar, al final, així tenim una conjuntura molt distinta a la de Barcelona. Vostè me proposa que continuem estudiant en el tema de l'IBI, però jo li dic, nosaltres així parlem de 3 mocions. Sí, jo entenc perfectament que això és una declaració d'intencions i que després n'hi haurà tota una normativa darrere que desenvoluparà aquesta voluntat del ple. No sé si m'he quedat congelat o què, jo crec que m'he quedat congelat. N'hi haurà després... Te sentim bé, te sentim bé. N'hi haurà després tota una normativa que desenvoluparà tot això per a medir que uno no se fique una plaqueta xicoteta i disfrute d'una bonificació. Això és pressupost. Si vostè vol, el que podem és matisar encara més la moció, és a dir, deixar obert aquests percentatges i aquests plazos anuals, podem deixar obert, tal com comentava el senyor Roman, podem deixar obert perquè sigui una cosa més flexible i podem afegir una coletilla que diguem que serà la normativa municipal la que desenvolupe aquestes bonificacions. Però, clar, és que vostè diu, no, és que portar-ho així sense ningú estudi. Que jo sàpia, totes les mocions de tots els grups polítics primer se debaten en el ple i després els tècnics ens diuen com fer-ho. Jo què sé, vostès presenten una moció m'ho estic inventant, de barreres arquitectòniques. Després, des del Departament d'Urbanisme li diran com fer-ho o no, o volem fer un parc multiaventura i després li diran des del Departament d'Urbanisme pues així, pues allà, o aixina o aixana. Però clar, jo crec que si Catarroja, per exemple, que no disfruta de la situació econòmica de Massanassa, pot aplicar. Esta moció és molt pareguda a lo que ja n'hi ha en Catarroja o el que n'hi ha en València. Si Catarroja, per exemple, pot disfrutar d'aquestes bonificacions i a més està funcionant molt bé i n'hi ha veïns de Massanassa que tenen segons residències o residències en Catarroja i ja disfruten d'això, si Catarroja pot fer-ho i Paiporta i Albal i Sedaví i Torrent i Xirivella i Alaquàs poden fer-ho, per què no anem a fer-ho així? Vull dir, és que, clar, vostè ens proposa que desvirtuem totalment la moció i que diguem que continuarem estudiant. És que això és com no dir res. No sé
jo ja et dic, ens agradaria que isquera aprovat d'ací el compromís de rebaixar. No parlem si els pareix massa de concret de 50 o de 90%, no parlem si els pareix bé, si es pareix massa concret d'anys, però fiquem una horquilla, fiquem uns percentatges i fixem un compromís de bonificació dels impostos i d'incentiu, al fi i al cap, de l'energia renovable. A veure, ara el senyor secretari ens aclarirà des d'un punt de vista jurídic què podem fer i què no. I a partir d'ahí, si es pareix bé, arreglarem si podem i si tots quedem d'acord en el que se demana a la moció per poder-la aprovar. Perquè torne a repetir que nosaltres el que volem és aprovar-la. No estem fent un brindis al sol, no estem perdent el temps, no estem dient, bueno, així continuem estudiant. No, no, no. Este any això ha de caixir via subvenció o via les modificacions. Jo no sé si vaig a poder modificar l'IAE de les empreses que guanyen o facturen més d'1 milió d'euros. M'entén? Jo no sé què li vaig a bonificar ahir. L'IBI, per què? Perquè ha muntat potser tot el techo i va guanyar més que... M'entén el que vull dir o no? És que tenim que... El que tenim és el compromís que podem agarrar avui així, el compromís de que este any això estigui fet. Però vostè tindrà que també obrir un poquet i dir, bueno, si és via una subvenció, doncs via una subvenció, que sempre serà millor, ja li garanteixo i li ho assegure, que tots els pobles que vostè ha dit. Que, per cert, jo no tinc les ordenances, que crec que no n'hi ha tants, que estiguin fent aquesta bonificació. Ja li ho adelante. M'entén o no? Ja li vaig a treure en la comarca des que n'hi ha. Ja veurà com se sorprèn. I si les han passat a vostè, si no se les passa, mira, estupendo, aquesta feina que tenim adelantar. M'entén o no? Però jo li he dit, fixes vostè, Barcelona no per res, sinó perquè també la tenim. I parlava de molt poquiu. Parlava de 300 euros cada any. M'entén? Durant 3 anys, 900 euros. Jo soc més ambiciós perquè sí que ho puc fer. I jo vull anar a més. Jo estic ja, en els estudis que ja tinc, d'anar a 3.000. Com ho anem a orquestar això i com ho anem a fer? Doncs això és el de menys al final, perquè l'important és que nosaltres estem estimulant perquè s'utilitzi aquest tipus d'energia per tema mediambiental. I a més ho estem fent de deberes apostant fort i posant diners de deberes perquè els tenim. Això és el que vostè vol també, no? El que vostès volen, no tots els que estem així. Per tant, obriguem un poquet aquesta horquilla que vostès diuen i no s'encorsetem que siga en l'IAE d'una empresa que guanya 1 milió o que factura 1 milió d'euros. Anem a veure de veres qui ho pot ficar. M'entén? I això ajudar-li i donar-li aquests 3.000 euros. I que ho posi això ja està, directament. És que és millor. És que és millor. I si és millor l'altre, doncs ho posarem, perquè així caben les dues opcions. Que se n'anem via l'IBI o que se n'anem via l'altre. M'entén? Però no diguem en aquest moment, i ara ens aclarirem des d'un punt de vista jurídic, a què poden dir que sí i a què poden dir que no. I sí que anem sent més a intentar unificar aquesta opinió i anem a fer-ho este any. És això. No li busquem tants peus al gat. Des d'un punt de vista jurídic, Vicente, ¿nos puedes aclarar alguna cosa? Bien, yo lo que quería puntualizar es que lo único que voy yo aquí a explicar desde el punto de vista jurídico es en relación a la adopción del acuerdo. No tanto el fondo del acuerdo, porque es una decisión política que podrá estar respaldada por unos informes, pero no es tanto el fondo del acuerdo lo que yo no entro, porque es más decisión política, pero sí es la forma de plasmarlo, que es donde puede tener una incidencia jurídica y tal y como está plasmado, podría entrar en colisión con el procedimiento de aprobación de ordenanza. Yo he leído la moción y el acuerdo de adoptar es aprobar. Cuando tramitamos una ordenanza, como hemos visto a lo largo de este pleno, para tramitar una modificación de ordenanza se requiere una aprobación inicial, una exposición al público y una aprobación definitiva. Si la moción pretende aprobar una modificación de ordenanza directamente saltándonos estos trámites legales, yo no puedo dar el visto bueno jurídico y mi asesoramiento será, para no entrar en más, que se deje sobre la mesa. Cuando yo leo este documento me da la impresión de que se trata de aprobar directamente una modificación de ordenanza con estas consideraciones
saltándonos el trámite legalmente establecido. Repito, a lo largo de este pleno hemos visto cuál es el trámite legal, que es el seguido para la modificación de las ordenanzas fiscales. Repito, aprobación inicial, exposición al público y aprobación definitiva. Sin esos tres pasos, aparte de que tiene que haber un expediente que sustente esos tres pasos para llegar a ello, no se podría aprobar. Por eso yo indicaba o había pensado que si por el contrario esta moción es de índole o de carácter político en el sentido de que lo que se pretende es que recoger el compromiso del ayuntamiento o que se manifieste una voluntad, manifestar la voluntad política de estudiar la modificación de ordenanza en esos términos, yo no tengo nada que decir, porque el acuerdo jurídico es una manifestación de voluntad de proceder al estudio de una modificación de ordenanza. Para mí, jurídicamente perfecto. Y eso es un poco lo que intento transmitirles a ustedes, porque mi discrepancia únicamente es que si el acuerdo es vamos directamente a aprobar la modificación de ordenanza, yo no puedo informar favorablemente del mismo. Si por el contrario lo que se pretende es, bueno, pues la moción quiere reflejar el compromiso del ayuntamiento de proceder al estudio de esa modificación, jurídicamente a mí me parece perfecto. No sé si he sido capaz de expresarme o transmitirlo todo. Si hay alguna duda, por favor. Sí. Muchas gracias, Vicente. Un poquet és el que jo diria, per això hi he de canviar el text i dir, bueno, pues, i añadir una possible subvenció. I ho estudiem i agarrem el compromís, si voleu, que ho posem ahí, de que això siga este any. I això m'estic comprometent jo a que siga este any. Perquè jo no ho he pogut tindre en el 2020 perquè en novembre, que era el plaç màxim per canviar-ho, si haguera sigut via una modificació de l'impost IXE, doncs no arribarem a temps. Per això jo estic mirant ara, apareix aquesta altra opció, que la tenim que valorar i que tenim que veure si és millor o no, i que al final, aquesta altra la podríem fer a començar a posar-la ja en marxa. Si al final veiem que és millor, i sobretot sempre perquè anem d'alguna forma a incentivar més i millor a la possible persona o veïna que vulgui fer això. ¿Enteneu o no? Entonces, si desde un punto de vista jurídic n'hi ha que modificar o canviar algo, jo crec que ho tenen de canviar. Crec, vamos, per poder votar tots a favor. Per poder votar tots a favor. Però, vamos, si no voleu, pues, depende. Bueno, està un rato Jorge Román en la marxa. No sé si vol... Si a Jorge no li importa, perquè a lo millor abans per contestar un poc o per referir-nos a lo que ha dit el secretari, si a Jorge no li importa, perquè ell també pugui atendre la nostra postura. Sí, entenem perfectament el que ens comenta el senyor Vicente, el senyor secretari, de que no podem directament aprovar avui així una aprovació d'una ordenança. Entonces, com ho entenem perfectament, canviem aquesta aprovació d'aquesta modificació per aprovar l'inici de l'estudi de la possible modificació. Això no n'hi ha problema, però nosaltres no volem eixir-se... No hi ha ningú problema. Claro, però aprovem l'inici de la modificació. És a dir, no aprovem avui així modificar, però aprovem iniciar aquests tres passos per a modificar i introduir bonificacions, no per a veure si introduïm una bonificació o introduïm una subvenció. Això és el que... Añadimos o subvenció, modificació o subvenció. Bueno, lo que nosaltres volem és que siga iniciar els tràmits per a modificar les ordenances oportunes, d'acord? Iniciar els tràmits per a modificar les ordenances oportunes, perquè no podem així avui modificar tres ordenances en una moció, per supost que no. Per què no podem iniciar l'estudi de que siga això que vostè diu o una subvenció? Perquè és que iniciar un estudi, senyor alcalde, és algo massa etéreo. Jo estic d'acord, no és que estigui d'acord o no, és que entenc perfectament el que diu el senyor secretari i ja li dic que les propostes que ens han fet des del grup Ciutadans ens pareixen totalment assumibles, és a dir, podem deixar obertes les horquilles i ens pareixen correctes, jo crec que són bones, i si li pareix a vostè, podem iniciar l'estudi de les modificacions de les ordenances
en les propostes que ens feia Jorge en lo relatiu al percentatge i a la duració anual d'aquestes modificacions. Esta moció parla de bonificar 3 impostos, no parla de subvencionar res, parla de bonificar 3 impostos. El senyor Jorge, si no recorde mal, ha dit també que o via subvenció. Ha dit que o via modificar les ordenances o via subvenció. Crec que ha dit, no parece sentido, si no es que me corregisca. Yo, desde luego, vaig per el camí de busque la millor solució. O via modificació d'aquestes ordenances, o una o ninguna, i siga una subvenció, en el compromís de que siga este any. En el compromís de que siga este any. Crec que estic seguint molt clar. Jorge, quan vulguis. Bien, gracias. A ver, sí, es cierto, yo bueno, afortunadamente el pleno no se graba. Yo he dicho que puede ser la opción bien vía modificación de estos impuestos o bien vía ayuda directa. O sea, hay que ver cuál es la mejor forma. El dejarlo abierto sobre qué porcentaje, pues la verdad es que eso sí que me parece, por ejemplo, un brindis al sol. Lo dejamos abierto sobre el porcentaje y desde 0 hasta el que queramos. Luego se pone 0 y se queda todo como está. Decir también una cosa que a mí no me ha quedado claro. No entiendo qué problema hay en decir iniciamos el estudio para modificar estos impuestos y no podemos iniciar, en cambio, iniciar el estudio para modificar el de los impuestos o dar esa ayuda directa. Está mal. Yo no estoy yo la verdad es que ya lo de estudiar creo que ya hemos estudiado todo bastante. Yo creo que la moción se puede aprobar, pero no limitarla o no encorsetarla en decir únicamente a la bajada de impuestos, que abarque el resto de opciones. Oiga, vamos a aprobar, como bien dice el señor alcalde, y que sea con un compromiso de este año el que se mueva, o bien reducir las tasas, los porcentajes de las tasas y los impuestos que se están comentando, o bien vía ayuda directa, o bien vía otro tipo de incentivo. De esa forma, no es una moción, digamos, consensuada, sino es una moción que está presentando el Grupo Socialista y así pues luego pueden decir esto es gracias a nosotros y no habría ningún problema, pero no se está encasillando a que hay que hacerlo únicamente por esta vía. Yo estoy a favor de apoyarla, pero que se bonifiquen, o sea, que de la manera que sea, pero que se haga. Y yo por esa parte no veo dónde está el problema en añadir las otras opciones a la moción. Simplemente eso. Bueno, pues muchas gracias, Jorge. ¿Podrían cambiar a un FICA aprobar, continuar estudiando la posibilidad de modificar ordenanzas o dar ayudas directas? Si podem posar això i añadir con un compromiso de que siga este any, nosaltres no tindríem ningún problema en aprovar-la. Però és que torna a lo mateix. Vostès, si volen, com a equip de govern, van a continuar estudiant, o si no volen, no. Aprovar esta moció no implica que no es pugui introduir una subvenció per l'ús d'energies renovables. Moltes voltes tenim ajudes que aprovem i que exclouen unes altres i això no n'hi ha ningun tipus de problema mai. No entenc, jo no sé si m'explica bé, jo quan Jorge no era anar del 0 al 100%, era fijar una horquilla, a lo millor si nosaltres parlem del 50%, pues a lo millor fijar una horquilla, acordar una horquilla entre el 20 o el 50, o, sap? No deixar-ho obert, no deixar-ho tan obert, parlar d'una horquilla, saps? Per lo que dia Jorge de Ciudadanos. Fijar una horquilla d'aixòs impostos. Continuar estudiant és com no dir res. Vostès, si no volen aprovar-la, continuen estudiant i quan vinga a comissió votarem a favor o abstenció o de més. Però és que continuar estudiant és deixar la moció en res. Entonces, això no ho podem acceptar, senyor alcalde. Si al final tots els pobles, o molts pobles, els nostres pobles veïns, tots els que ens toquen, jo crec que llevant d'Alfafar, que no ho recorde ara, tots tenen unes bonificacions similars. I no és excloent de que n'hi hagi una subvenció. Vostès poden aprovar una rebaixa del percentatge que vostès vulguin, de l'IBI, a canvi d'això, de la duració que vostès vulguin.
i a canvi subvencionar, jo què sé, la instal·lació o el consum, per exemple, d'energia verda en els domicilis particulars, per exemple. Però és que, clar, així l'experiència que tenim és que demanem una cosa, sí, ja ho farem, ho estudiarem i demés, i mai s'acaba de concretar. I al final estem pendents de que ens donen una subvenció de la Diputació i fins que no ens la donen no ho fem. Entonces, avui li presentem una moció molt concreta, jo ho reconec que és concreta, que parla de 3 impostos, per a que no siga tan concreta. Acceptem el que ens diuen des de Ciudadanos. Acceptem, per supost, com no pot ser d'altra manera, el matís legal que ens fa el secretari. No modifiquem avui les ordenances. Avui aprovem iniciar el procediment per a modificar les ordenances. Si vostès volen aprovar-la, nosaltres, quan vostès facin una subvenció, els l'apoyarem, com jo crec que hem vingut fent durant tots aquests mesos de pandèmia. Si vostès no volen, doncs, el mateix que li vas dir l'altra volta, no la voten a favor. I, per supost, direm el que creguem convenient sobre el resultat d'aquesta votació. És que més voltes no li podem pegar. Vostès volen una subvenció, el grup socialista aposta per una bonificació, que no és incompatible amb la subvenció i al contrari. Jo crec que accepte tot el que ens diu Jorge, si és que apostem per la bonificació, i si algun regidor més del Partit Popular té a bé sumar-se, ho podem aprovar avui. Gràcies. Bueno, doncs anem a acabar ja. Vostè no vol canviar absolutament ni un punt ni una coma, no? Sí que vull canviar. Li canvia els percentatges, li canvia la duració del temps i acceptem les matisacions del secretari. Perdona, que ho has entès molt bé. Vostè vol que s'inicie la modificació de 3 ordenances, no? L'estudi de la modificació de 3 ordenances. Sí, i si després l'estudi diu que no, que... És que l'estudi de l'inici és iniciar l'expedient. I si després la conclusió al final diu no, què dirà vostè? L'Ajuntament de Massanassa expressa... No han complit en el que havíem nosaltres aprovat, dirà això. Jo el que li proposo, senyor alcalde, és que el ple de l'Ajuntament avui expressa la seva voluntat de modificar aquestes ordenances i que s'inici l'expedient per a modificar-les. Introduir una bonificació no és tan complicat. I en aquest moment tenim que plasmar ahí que no estem obligats a modificar aquestes 3 ordenances. M'entén el que vull dir-li? Així hem dit per activa i per passiva que se pot fer l'estudi perquè siga via ordenança o via una ajuda directa, que és exactament el mateix que li acaba de dir el senyor Jorge. No cal que li digui altra volta que jo el que diga el senyor Jorge. El senyor Jorge ha dit això exactament. M'entén o no? Entonces, jo li rogaria de veres que canviar això i se posem a treballar en el tema i fem aquesta modificació o ajuda el que millor siga en este any, que és el compromís que n'hi ha. I ja està. Ja està. A més, d'algo, fíjese vostè, d'algo que ja estem fent nosaltres un any. No. Ja, sí, claro. I vostè, no sé si a lo millor, no vull pensar que saps que vostè enterat i estiga un poquet així en plan oportunista, dic, pues ara posa la moció, però bueno, no vaig a pensar això perquè no soc tan mal pensat. Però a veritat, que ja estem treballant en això un any, d'acord? Pensen un poquet, vostès si volen, ho canviem i se posen tots a treballar alguna en el tema i ja està. Y si no, vostè pues ya te va a escribir ahí. El Partido Popular no quiere que haya energía renovable. El Partido Popular... Vostè, senyor alcalde, sap que jo i els meus companys no treballem així i no sé quin problema n'hi ha en aprovar una moció si este ple aprova constantment mocions que vostès no complixen. Si no volen votar-la a favor, no la voten, però la moció únicament admet, per supost, les modificacions que ens fa el senyor secretari i gran part de les propostes que ens fa el grup Ciutadans. Res més. Ja no hi ha Ciutadans, però si Ciutadans diu el mateix que jo, vol que posi la de la subvenció. No, diga vostè com quedaria i veurem si podem votar a favor o no. I al final... La proposta la podem modificar, si li pareix bé, on diu aprovar la modificació de les ordenances, podem ficar per a complir en tots els requisits legals, aprovar l'expedient d'inici de la modificació de les ordenances o aprovar l'estudi de l'inici de l'expedient de les ordenances per a bonificar. I també estem dispostos a fer una horquilla en el sentit que ens ha apuntat el regidor de Ciutadans, per a que no siga un percentatge concret el que acordem avui, per a que siga un percentatge que vagi des del punt del número que vostès vulguin al número que vostès vulguin, de la duració temporal que vostès vulguin. Això és el que estem dispostos a canviar. I la ajuda directa la rechacen, no? Això no. No, vostès poden aprovar...
o les dos coses. No, és que això és una moció... Bueno, senyor alcalde, això és una moció per a bonificar, per introduir bonificacions en 3 impostos. Perquè que al final... Si vostè vol, o el seu grup, o el grup Ciutadans, o un veí, vol proposar una subvenció per a fomentar les energies renovables, doncs ho debatem en el seu moment. Però avui el que proposa és el grup socialista i el grup socialista proposa bonificar 3 impostos. Vale. Pues anem a fer un 5 minuts de recés, nosaltres anem a consultar el grup meu i vostès també consulten a veure si volen canviar això. De que cap hi ha la possibilitat... Ara, ja veig que diuen que no. Lo de la subvenció, no, no? Vale, pues nosaltres sí que anem a parlar, el meu grup, si ens ho permeten, 5 minutets, d'acord? Apaguem, si voleu, les càmeres estes i ho parlem per els telèfons. Un momento, creo que se está grabando, pero no saldrá el audio, claro. No. Vale. Sí. Bueno, estem tots a altra volta. Faltan los vídeos. Estem tots a altra volta. A veure, entenc... Falta José Luis. Para aclarar, ¿José Luis está? Igual se ha desconectado. Ahora entra, que es que estaba en el móvil. Pues tiene problemas. Vale, pues ahora entra otra vez, ¿vale? A ver,
me sabe más, bueno, yo creo que al final vamos a empezar a ver si el grupo que pone la moción no cambia nada, ¿no? Solamente lo de la horquilla y que se inicie el estudio de las 3 ordenanzas. Que se inicie el estudio para modificar 3 ordenanzas, que son la del ICIO, la de el IAE y la del IBI. ¿Correcto? Solamente cambia una cosa, que no sea el 50%, que pueda ser el 10% o una horquilla que hay ahí y tal, pero que es impepinable y que tiene que ser la modificación de 3 ordenanzas. Que con una subvención, por ahí no puede ser. Que en todo caso, que si queremos, demos también una subvención. ¿No? No cambia. Sí, exactament. La moció se queda com està i canviaríem les horquilles i el matís legal que ens fa el secretari. Molt bé, però el sentit de la moció al final és que siga via modificació d'ordenances. No es una, no lo cambien. Jorge, si quiere aclarar alguna cosa y pasaremos a dar el sentido del voto que hacemos cada uno. Aclarar, no sé, si era... Yo, Creo que si lo me has aclarado permite, muy bien antes de que sí que era también la posibilidad de, mediante ese estudio que tenemos que hacer ya, sea una ayuda o vía una modificación de ordenanza, lo que al final lo mejor sea. Creo que lo habías aclarado bastante bien. Si quieres añadir alguna cosa y luego pasaremos al sentido del voto. no, yo simplemente me quedo con la duda, que no sé qué problema hay en poner ese más, que es esa posibilidad de subvención, y ya está, y sigue siendo una moción del Partido Socialista, y si se hace, pues oye, pues ya han dado su idea y demás. No veo la necesidad únicamente de sí o sí bajar la tasa. Es que a lo mejor con la subvención el ciudadano que decide apostar por este tipo de energías sale ganando más así que no con la bajada del IBI. Es que a lo mejor si tocamos tema de tasas, que es la parte que yo tengo mis dudas, podemos llegar a favorecer a quien no tiene que ser tan favorecido. Es decir, porque a lo mejor nos metemos con una multinacional que facture millones y en cambio no estamos ayudando al autónomo de turno a poner sus placas y demás, porque no llega a la facturación de la otra parte. No lo sé, yo me hubiera gustado y no sé qué problema hay. Yo a veces pienso que muchas veces si se presentan las mociones para que se voten, ¿no? Pues no sé si esa es a veces la intención de las mociones. Yo creo que es mucho más sencillo algo tan insignificante como decir, oiga, esto o esto, pero que se haga. Sí, si me permite, no sé brevemente. Problema. Y ya con esto termino. Gracias. Brevemente, Jorge, esta moción no es para rebajar tasas, es para rebajar impuestos, pero además no es para ayudar a las personas necesitadas, es para incentivar el uso de esta energía a personas necesitadas, por supuesto, y a personas que a lo mejor no están tan necesitadas. Es para incentivar el uso de esta energía mediante bonificaciones. El tema de que lo concretemos en una bonificación es que queda muy abierto hablar de una subvención o de una bonificación y desvirtúa totalmente el sentido de la moción. Nosotros proponemos una bonificación y no nos oponemos a que si hay alguna subvención que desde tu grupo o desde el Partido Popular o quien sea se haga, pues por supuesto que no, pero la experiencia nos dice que si no concretamos y ponemos día, fecha y hora en las mociones, al final no se acaban aprobando. El alcalde ha empezado aquí diciendo, bueno, es que yo ya estaba haciéndolo. Si esto no es una carrera. Esto se trata de que hoy todos aprobemos una cosa que es buena para el pueblo. Simplemente es eso. No podemos venir a pleno y pretender fusilar la moción del grupo de la oposición después de que está casi un mes presentada. La moción es la que es, con el matiz del secretario y con tus propuestas que a nosotros nos parecen buenas en el sentido de la horquilla y en el sentido de la limitación temporal. Bueno, ara, nosaltres anem lamentant molt votar-la en contra. A pesar de que estem treballant per fer una proposta que al final estic segur de que aprovareu quan vinga i serà prompte i no podreu dir que no perquè serà millor inclús que la que esteu proposant ara. Nosaltres no podem encorsetar-se en aquest moment a dir si és una ordenança o 2 o 3 les que tenim que modificar perquè l'estudi que nosaltres en aquest moment estem fent pues ens diu que potser va afavorir més i això és l'empeño que nosaltres tenim a tots els veïns i veïnes via una ajuda que va ser pues, molt més ambiciosa de les que n'hi ha per ahir. Mire si és que estic segur de que no la votaran en contra.
la votaran també a favor. Espero que això no... En fi, tampoc passa res que una volta no puguem votar-ho tot a favor. Mira que jo soc perseguidor de que se vote tot a favor i estem votant tot a favor en aquests moments, però passa res que això potser no estiguem veient-ho des del mateix punt de vista i que en aquest moment no puguem donar i se vota a favor, que no empanya la bona... el bé que s'estem portant ara, en aquest moment, en aquesta situació complicada. Anem a treballar tots a una espera. Sé que en moltes coses estem treballant tots a una. En aquesta en concret, espero que també, i que al final aquesta proposta que farem foronte siga molt millor que aquesta toca d'ordenances que en aquests moments no la acabem de veure. No l'acabem de veure i hi ha que matisar-ho molt millor. No és jo hagués entrat a votar-la a favor si vostè simplement hagués dit, hagués obert un poquet també aquesta porta, que això també se pot fer, de dir, potser via una subvenció és millor que un estudi de les ordenances, i potser per què m'he d'obligar a dir que tenia que tocar l'IAE de les empreses que facturen més d'un milió, que igual van mal també, no ho sé, però que a priori són empreses que estan facturant i que potser no és el mateix que el tractament que se li té que donar a un domicili o a una empresa molt més xicoteta. O potser entraran o no entraran. Al final anem a fer un bon estudi d'una bona ajuda, possiblement, o si no, d'una ordenança, ja veurem el que més convinga, però no s'encorsetem avui així en aquest moment. I això me sap molt mal tindre que votar en contra i espero que vostè no ho utilitzi per dir que nosaltres no volem aquest tipus d'energies ni res, perquè és que als 2 mesos li eixirà o als 3 que sí que ho volem, m'entén? A més, en una proposta millor. Però bé, això és el que n'hi ha. Entonces el nostre vot sí que serà en contra, lamentant-ho moltíssim, de veres, lamentant-ho moltíssim, no haver pogut arribar a l'acord per simplement una coma o una paraula. Entonces passem ja... Algú més vol dir alguna cosa? Els vots a favor. Abstencions? No n'hi ha. I vots en contra? Bé, doncs moltes gràcies.